Vols enregistrar un vídeo presentant el teu treball o projecte d'investigació? Has de fer una càpsula docent per als teus estudiants i no tens els recursos tecnològics o aquests no tenen la suficient qualitat? Doncs en aquest vídeo et presentem un servei que des de la factoria del CRAI i el Servei de Recursos Educatius posem al teu abast perquè puguis enregistrar els teus vídeos amb gran qualitat i de manera totalment autònoma. Per aquesta finalitat, s'han habilitat platós d'autoenregistrament equipats amb càmera, microfonia, il·luminació i un senzill mesclador que et permet mesclar la càmera amb una presentació de diapositives o qualsevol programa específic que tinguis a l'ordinador. De manera molt senzilla, podràs decidir què es veu en tot moment a la pantalla i canviar aquest disseny en el moment que ho necessitis. Com veus, ara estem veient una presentació al fons i la càmera a la part inferior dreta, però de forma molt senzilla i immediata ho puc canviar, per exemple, per mostrar només la presentació o tot allò que estic fent a l'ordinador. També puc decidir que només es vegi la càmera, o si en algun moment em convé, puc canviar la càmera de posició segons les necessitats. Aquestes memòries estan disponibles de forma predeterminada, però es pot crear qualsevol format i posició segons les necessitats de la presentació o del vídeo que estiguis ensenyant a la pantalla. Si vols més informació sobre aquest plató d'autoenregistrament, als comentaris del vídeo trobaràs un enllaç de la guia que hem preparat i, si ho prefereixes, ens pots escriure a crai.factoria@urb.cat. Moltes gràcies per la teva atenció.